Molt bé. Us ensenyaré, per qui no sàpiga, la manera de tocar blues. El blues més bàsic, amb una estructura de 12 compassos. Compassos de 4 per 4. Aleshores seran 4 negres en cada compàs, això fent 12 compassos. L'acabar aquests 12 compassos, si tornéssim a començar una altra vegada, se'n podria anomenar que aquests primers 12 compassos serien una volta. Aleshores, si féssim una altra volta, faríem en total 24 compassos. És molt més fàcil anomenar, quan toques amb més gent, anem a fer dues voltes bàsiques i la tercera l'incluïm, doncs no sé, o fem tal canvi o qualsevol cosa, perquè hi ha molts canvis i el blues es pot tocar de moltes maneres. Aleshores, el més bàsic és el que ara us ensenyaré. I és tocant, i el farem amb to de mi. To de mi vol dir que utilitzarem l'acord mi, que serà el principal, val? I el farem amb el dit índex col·locat en el segon trast. Els trastos es compten des on estan, des d'on s'afinen les cordes, des d'aquesta part, des d'aquesta zona, primer trast, segon, tercer, quart, cinquè, etc. Aleshores, segon trast, aquest, dit índex, cinquena corda, recordem que es compten des de la més prima fins a la més gruixuda, primera, segona, tercera, val? Cinquena corda és un si i sisena corda, que és un mi. Molt bé, posarem el dit índex en aquí, on he dit, i tocarem aquestes dues cordes alhora. Val? Es pot fer, com he dit abans, amb els dits o amb pua. Hi ha una altra manera també que es pot fer perquè no sonin sempre les cordes a l'aire, que és mutejant. Mutejant és quan poses el palmell de la mà al principi de tot, perquè només soni quan un vulgui. Així s'executa l'atac. L'atac és quan el cop quan pulses les cordes. Si es muteja, un cop pot ser sec, i quan deixes de mutejar, les cordes vibren i triguen un temps a parar el so. Aleshores, veieu el canvi? Si es fan dit, igual. El so veieu que és molt diferent. Molt bé, l'estructura de blues seria 4 compassos de mi, 2 compassos de la. El la com es fa? El la es posa el dit índex a la quarta corda, segon trast, i a l'aire a la cinquena corda, que està afinada en la. Val? I són així. I després el si. Una cosa, la tònica, que seria mi, que seria fonamental, no sé si us ho he explicat, però és l'estructura bàsica, és a dir, l'estructura no, la composició del blues, normalment, és fonamental, quart i quinta. Això què vol dir? Que quan esculls el primer acord amb el que es basarà, per exemple, en aquest que us ensenyaré, que és en mi, la quarta serà, si comencem des del mi, serà mi, fa, sol i la. I la cinquena és si. Mi, fa, sol, la, si. Mi, la, si. Mi el tenim aquí, el la el tenim aquí, i el si seria primer dit amb el dit índex, segon trast, tercer dit, quarta corda, quart trast. Val? Són així. Mi, la i si, que seria tònica, subdominant, que és la quarta, això seria dominant, que és la cinquena. Tònica, subdominant, que és la quarta, i dominant, que és la cinquena. És una manera d'anomenar-ho, senzillament, i ja està. Val? Aleshores serien 4 compassos de mi, 2 de la. Ja tenim 6 compassos, la meitat de l'estructura. 2 de mi serien 8. 1 de la, 1 de mi, si, la i mi. En
sembla que m'he equivocat al compte. Aviam. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Val, m'he equivocat. Són 4 de mi, 2 de la. 2 de mi són 8. Si, 9, 10 en la i 2 de mi. Val, la primera estructura la faré bàsica. Després hi ha una cosa que se'n diu turn around, que es fan a l'últim compàs o dos últims compassos perquè no sigui totalment igual. Això es pot fer, per exemple, és una caiguda. És perquè no soni de la mateixa manera sempre, perquè si no, com hem dit, els dos últims compassos de l'estructura estaríem en mi. I després si hem de fer 4 compassos més perquè és l'inici de la segona volta, serien en total 6 compassos de mi, i és una mica avorrit tocar això. Per tant, s'utilitza, com he dit, el turnaround. Bé, altra cosa important, com s'ha de tocar? Doncs s'ha de tocar amb la primera pulsació. Pulsació són els cops. Val? Primer cop dèbil i el segon fort. I són així. Val? És aquesta manera que la fa caminar i que dona sentit, li dona aquest típic ritme de blues. Ta-ta, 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 ta-ta. Cop dèbil, cop fort. Aleshores, si contem 1, 2, 3 i això és un compàs. Són 4 temps del primer compàs. Si contem, aniré comptant cada compàs, els cops, i faré la primera roda. Bé, sí. La primera volta de tota l'estructura. Comencem amb mi. 2, 3 i 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Tercer compàs estem 1, 2. Ja canviarem a la en el cinquè compàs. 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Canviem a mi. 1, 2 i 1. Ara passarem a si. I a mi. Estem en el 11è compàs i aquí l'últim compàs. Això seria una volta. Hem fet mi, la i si. El si és índex, segon trast, cinquena corda, el tercer dit, quarta corda, quart compàs, i amb el quart dit en el sisè trast i quarta corda. Val? Ara farem el mateix, però amb pua perquè vegeu la diferència i amb un pèl més de velocitat. 2, 3 i 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i mi. 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i així. I de si a la i de la a mi. I acabem en si, que és el dominant. Ara he fet un mig turnaround. Al blues també és molt característic les entrades. Per exemple, i començar. Això és un canvi que fa, per comptes de fer 4 cops mi, el que fa és
El primer compàs, mi, el segon en la, el tercer i quart en mi. Aquí segueix igual, amb la, i passa a mi. I ara passar a si. He utilitzat una intro, he fet els 12 compassos amb una petita variació i torno a round per acabar. Això seria el més bàsic. Després això es pot complicar molt més i fer-ho de moltes altres maneres. També hi ha la manera de tocar només amb dits, fent, em sembla que es diu picky fingers, que és amb el dit gros utilitzant per fer els baixos i els dits per tocar, per fer melodia. Per exemple, com era això? M'he equivocat aquí. Això seria un altre tipus una altra manera de tocar blues. I bé, això és tot. Espero que us hagi agradat.